La Festa de l'Estany és una festa singular de la localitat de Puigcerdà que té una gran participació dels veïns i visitants. Com cada any, durant el cap de setmana de la Festa de l'Estany, Puigcerdà s'omple d'activitats. La primera d'elles és la Travessa de l'Estany, el bon temps acompanyat dels nedadors que han creuat les fredes aigües del llac. La cercavila amb el grup Brincadeira ha fet ballar tothom a ritme de batucada. Un estiu més, la llegendària vella de l'Estany, acompanyada dels prínceps del llac, surt de la mansió que les fades li van aixecar a les profunditats de les aigües. La vella recorre la vila en carrossa fins a l'Ajuntament, on juntament amb l'alcalde dirigeix unes paraules d'ànim als vilatans. Puigcerdanesos, puigcerdaneses, estiuejants, molt bona nit a tothom i benvinguts, i sobretot donem la benvinguda a la gran protagonista d'aquesta festa, la nostra estimada vella de l'Estany, acompanyada dels prínceps i de la princesa. Un fort aplaudiment per ells, si us plau. Bona nit a tothom. Moltes gràcies tant als grans com als petits, perquè m'ha sigut una alegria molt gran. I ara també dono moltes gràcies als nous alcaldes de Puigcerdà, totes les autoritats, perquè veig que aquest any són noves. Que ho facin ben bé, que tirin endavant i que Puigcerdà, aquesta vila, es coneixi cada any. D'aquesta manera s'inaugura oficialment la Festa de l'Estany 2011 i la colla de Diables de Puigcerdà inicia el correfoc pel casc antic de la vila. La trobada d'autoritats al pont de Bourg-Madame ha estat acompanyada per la fanfàrria d'Oceja per l'avinguda Porta de França fins a les portes de l'Espai d'Art Contemporani, on s'ha servit un esmorzar. La desfilada de carrosses és una de les activitats més esperades de la festa.
Cada carrossa al·ludeix a alguna situació social concreta i posa a prova l'habilitat, l'enginy i l'originalitat de les colles que han estat preparant-les durant tot l'any, especialment per la festa. La gran festa de l'Estany finalitza amb un espectacular castell de focs d'artifici que es fa al voltant del llac. El ball de fi de festa tanca aquesta diada inolvidable. Abre los ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas y un descanso en el camino, una botella de vino, un suspiro, una mirada, una cara, una cara.